Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuïta. Clínica Dental Riu, i sonríele a la vida. Presentat el primer acte dins el programa de la Fira de Primavera, la 6a trobada de percussió organitzada per la Colla de Diables de Sant Andreu. Són uns actes que ens fan molta il·lusió, ja que és com el protagonista és la percu, els nostres dracs, els tabaldracs són els protagonistes i ens sentim com molt estimats per la colla. Una trobada que transcorrerà pels carrers de la ciutat el 28 de maig a partir de les 6 de la tarda. Començarem al voltant de les 6 a la plaça de la Font de la Roda, pujarem pel carrer Catalunya i ja pel voltant pel centre del poble anirem per l'Avinguda Constitució i acabarem a l'Esplanada al voltant de les 8. 11 colles són les que tocaran a Sant Andreu, de les quals 9 són convidades, entre les que estan... Tenim de Pallejà, tenim d'Igualada, tenim de Sant Feliu, venen també de Corbera, si no m'equivoco, ve una d'un barri de Barcelona, de Sarrià, una de Premià de Mar, bueno, arreu de Catalunya. Una feina d'equip dura per poder dur a terme aquest retorn a la normalitat. Tenim, per exemple, l'Oriol, que és un membre d'Ús de Drac que està ajudant, de Tabaldracs que està ajudant molt, l'Anna Serra, que és la presidenta, la Roser, l'Alan, que també es cocava amb mi, i ja després totes les mans que calen de la colla per fer de puntes, per fer d'organitzar les taules, el sopar, tot el que hi ha darrere. Com diem, inicia a la plaça Font de la Roda i finalitzant a l'esplanada del Mercat Setmanal.